tens temps de fer un cafè? Sí, i tant. Em posaràs un cafè, Òscar, quan puguis. Com està la Griselda? Bé, atabalada amb la mudança, però contenta. Quina mudança? Has canviat de pis? Ve a viure a casa meva, no t'ho havia dit? Poques ganes deu tenir de parlar amb mi. Ja saps que ens vam discutir, oi? Diu que sóc una mala mare i el que em fot més és que té raó. Mai li ha parat prou atenció i quan ho he fet ha sigut per criticar-la. Encara ets a temps de reaccionar. No ho sé. Mai li he donat prou afecte, saps? I a aquestes alçades no crec que pugui canviar la nostra relació. No diguis això, dona. Sí, he fet tard, Hilda. La Griselda està massa ressentida. Mira, entre una mare i un fill sempre es poden arreglar les coses, sempre. Els lligams són massa forts. I sé de què parlo. Quan jo vaig marxar d'Anglaterra, el meu fill es va quedar allà amb el seu pare. I quan el vaig voler recuperar, va ser molt complicat. El nen em rebutjava, se sentia abandonat. Però al final ho vam aconseguir i ara tenim una relació molt bona. Sí, però un nen és diferent. Te'l pots guanyar més fàcilment, li fas 4 regals i li dones una mica d'afecte i ja el tens. No et pensis, Els nens són molt llestos. T'asseguro que amb el Cesc els regals no van servir de res. No? I aleshores què vas fer? Li vaig demostrar que m'importava. Que m'importava de veritat. Que m'interessava pel que sentia, pel que volia, pel que pensava. Jo... Tot ho he fet malament, Hilda, tot. Mai m'he interessat pel que feia la Griselda. Això no és veritat. Em vas conèixer a mi, no va ser fàcil, no? Ho vas fer per ella. Sí, per criticar-la, com sempre. Va, Lola. Mira, si vols recuperar la relació amb la teva filla, has de deixar de ser tan negativa. I no deixis passar gaire temps. Estic segura que la Griselda no ho dona tot per perdut. Ella t'ha explicat com es sentia, ara et toca a tu. Sí, però és que jo no sé per on començar, Hilda. No, és que no ho sé. Trobaràs la manera, ja veuràs. Vaig cap a la cuina, que avui tenim molta feina. Ves. La Griselda és tossuda, però té un cor molt gran, i ho saps. Estic segura que si estàs per ella, no et deixarà de banda. Ets la seva mare. Va. Fins després, Adéu. Adéu. No t'agrada, oi? No, es veu acollidor. El teu està més ben situat, però bueno, no està malament. És que el Cesc té l'habitació aquí muntada i la Tilda no ha volgut que fes la mudança i tota la pesca. Però bé, no has vingut a veure el pis, no? Bé, és que, mira, m'ha agafat com una migranya molt forta i normalment em passa, però avui no hi ha manera. Per què no has passat per la consulta? És que preferia no destorbar-te, saps? Quan vaig molt estressada o quan estic tensa per algun motiu, doncs de tant en tant m'agafa com un dolor aquí molt fort aquí en el front. Però a les dues bandes o només a una? Aquí, en aquesta banda, sobretot. Però més frontal, més lateral, més cap aquí a la zona temporal? Sí, per aquí. Et donaré un ibuprofè, que en tinc una caixa de 600 aquí a la farmaciola i te la pots quedar. No, però això a mi em regira l'estómac, no tens una altra cosa? Sí, clar, que hi ha més coses, però les tinc aquí. Va, et faig una recepta, va. Ho tens bé perquè aquí a la cantonada hi ha una farmàcia. A veure... Pren-te això, te'n prens una ara de seguida i després cada 6 horetes. Anirà molt bé, ja veuràs. Però això deu ser molt fort. Tu vols que et passi el mal de cap o no? Sí, però ja saps que a mi no m'agrada prendre medicaments. El que va bé per una cosa va malament per una altra. Molt bé, i tu què fas quan tens migranya? Doncs em faig un massatge, o prenc alguna cosa de l'herbolari, o
M'aguanto. I per què has vingut, mama? Home, perquè tu ets l'experta, jo t'ho volia consultar, a veure què em pensaves. Clar, i a més passar-me per la cara tots els beneficis de les medicines alternatives, no? Si no pensaves prendre't cap pastilla, per què no pensaves prendre cap pastilla? Per què m'has vingut a atabalar? Mira, Griselda, després del que em vas dir l'altre dia, jo necessitava parlar amb tu una estona. Però ja veig que no podem estar juntes ni 5 minuts sense barallar-nos. Home, és que li trobes pegues a tot! És que ets massa cap quadrada. No es pot parlar amb tu. Et penses que ho saps tot? Perdona, mama, però és que no t'agrada ni el que et recepto. Tu te n'adones? Jo només donava la meva opinió, Jo he vingut aquí perquè em curessis la migranya. Però ara resulta que tinc el cap que m'està a punt d'explotar. I jo també. Mama, jo és que n'estic farta que em portis la contrària per tot, de veritat. O sigui, si no es fa res, agrairia que marxessis. No, Griselda, sisplau, va, no discutim per aquestes ximpleries. T'ho demano, per favor. Sisplau, va, no discutim per una ximpleria. Vés-te'n, estic molt nerviosa, Anna. Hola. El cambrer m'ha dit que podia baixar, Escolta, podem parlar un moment? Sí, i tant. Perdona, ja sé que tens molta feina, no? Jo em volia molestar, però és que... He anat a veure la Griselda. Tu no te n'ha dit res, ella. No ens hem vist encara aquesta tarda, però per la cara que fas... He anat a casa vostra amb l'excusa que tenia migranya. I hem acabat tirant-nos els plats pel cap. És que és massa tossuda, la Griselda. És que no es pot parlar amb ella, i menys de medicina. Home, justament parlar de medicina amb un metge no sé si és la millor idea. Ja, però jo el que volia era treure un tema que ella l'apassionés i a veure si podíem parlar una mica com a mare i filla, però, escolta, res. És que no hi ha manera. No ho entenc. Per què sempre us enganxeu? Què et passa amb la Griselda? No és la filla que volies? Tanta decebut? Penses que no n'estic orgullosa d'ella? La Griselda és molt més del que una mare podria desitjar com a filla. Però... És bona persona, és generosa, intel·ligent i molt treballadora. Tu saps que es va passar 2 anys a l'Àfrica com a voluntària quan va acabar la carrera? Sí, m'ho va explicar. Sí. Jo ho vaig passar fatal, malament, perquè em feia por que li agafés alguna malaltia o que tingués algun accident o alguna desgràcia. Però ella ho tenia tot decidit i ni s'ho va plantejar. Sempre ha sigut molt valenta, la Griselda. Sí que ho és, sí. Fins i tot quan va saber que era lesbiana, ella no se'n va amagar mai. Mai, ni es va enfonsar. Fins i tot quan alguns amics li van girar l'esquena, ella va tirar endavant, sense por. Ja, sempre he tingut les coses clares. La veritat és que per mi ha estat un exemple. Ho ha fet tot molt fàcil. Sí. Si jo hagués estat la meitat de valenta i positiva que ella, la meva vida hauria sigut molt diferent. Ni penso, fa una ràbia. Ràbia? Si sempre has fet el que has volgut, tu. No sempre. He viscut condicionada per tot. Per les convencions, pel que diran. I la veia ella tan lliure, tan forta. Sí, jo l'admiro. Sí, la Griselda és molt més del que jo em podia imaginar. Jo hauria d'estar agraïda de tenir una filla com ella. És el millor que m'ha passat a la meva vida.